Podeu trobar la Fira de l'Espunyola, podeu trobar mercat d'antiguitats i de recanvis de motos velles i vehicles clàssics. A part, aquesta tarda hi haurà una gincana de tractors, una cursa de talla gespes i exhibició de treballs del camp. I una gincama de tractors. Sí. I després, més tard, una subhasta d'antiguitats molt animada amb tots els tiraires que porten coses. Ara se n'arriba un d'abans. I llavors, i demà al matí continueu trobant també un altre cop les parades de la fira amb antiguitats i recanvis i exhibició d'eines del camp i tractors.